meu nom és Andrea Herrera, soc ballarina de claqué i coreògrafa de claqué, tinc 23 anys, soc de Barcelona. La Clara de producció i jo tenim una amiga comuna i aquesta amiga sabia del projecte i em va preguntar si estava interessada en entrar a formar part del projecte com a coreògrafa de body percussion. Jo toco una mica de body percussion, la meva especialitat és el claqué, però com a ballarina de claqué i, diguéssim, ritmista, també toco la body. I ella va pensar que podia quedar bé una miqueta de body percussion dins d'aquest projecte i va contactar amb mi i després la Clara va contactar amb mi. Persones tan disponibles, amb tanta il·lusió i tantes ganes, és el primer que a mi em va fer enamorar del projecte. Clarament, és un projecte dels Beatles, els Beatles m'agraden, llavors la música també va fer que tingués ganes d'entrar. I bàsicament em va agradar molt com elles estaven enfocant tot el projecte. El fet de que tothom estigués fent-ho per gust, per passió, va ser el que em va fer decidir realment entrar a formar part. Jo he treballat 2 coreografies en aquest projecte. Una és una cosa molt petiteta que està justament al principi, que és, més que una coreografia, és una mica com d'ambientació. És una escena romàntica i ells simplement acompanyen, imiten com el batec del cor, fan unes figures. És alguna cosa molt subtil, però que amb la body percussion, el fet de simplement estar allà, és el que acaba de donar aquesta mena de màgia a l'escena. I la segona coreografia és la coreografia de Hey Jude, que és el moment catàrtic de l'obra. És en el moment en què en Jude, que és el protagonista, està malament, està deprimit, està fatal, i diguéssim que aquesta cançó i tot l'ensemble l'animen i l'ajuden a tornar a agafar l'energia i la força de tornar a Nova York i recuperar el seu amor. En aquesta coreografia a mi se'm va encarregar que animés en Jude i animés el públic. I llavors jo el que he intentat fer és agafar aquesta energia que transmet la música, que transmet el cor, en ritme. Per mi el procés creatiu ha sigut molt més d'escoltar la cançó i intentar crear alguna cosa que tingués sentit a nivell energètic amb el que se'm va demanar i a nivell musical, que no cap altra cosa com de sentiments o així, perquè l'escena, només com estan posats, ja et dona les sensacions. Llavors per mi va ser alguna cosa més com d'agafar i que la gent tingués ganes de ballar i que en Jude tingués ganes de tornar. M'ha agradat molt treballar amb ells perquè són gent molt disponible, són gent molt treballadora i realment m'han sorprès molt ells a mi, perquè jo la primera coreografia vaig portar una cosa molt senzilleta, que ja és el que volia, i la segona coreografia vaig complicar-la una mica més perquè ells mateixos em van demanar que volien fer una cosa de body percussion, volien fer una cosa difícil. I van ser ells mateixos que em van donar aquesta energia i això ja ho he dit, com a ritmista o com vulgueu dir-li, body performer o ballarina de claqué, és una cosa que m'inspira molt.